Shalom. Estava pensant, ara que estem a la Parashat Toldot i que ens trobem amb la història d'Esav, estava pensant, deia, quina és l'arrel psicològica que alimentava, que li donava Saba a l'actitud negativa i destructiva d'Esav. I he arribat a la conclusió que era una mala gestió de la materialitat. Al llarg de la història, els descendents d'Esav han tingut dues tendències. Una tendència ha estat utilitzar el món material d'una manera desbocada, d'una manera desenfrenada, abusant de la materialitat, fent-ne tot tipus d'abús i recorrent a una sensualitat realment descontrolada. I l'actitud contrària és tallar totalment qualsevol contacte amb la materialitat. Hi ha hagut ordres monacals, per exemple, que han tallat totalment el contacte amb el que és l'aspecte físic de la realitat. Aquests dos extrems són les dues cares de la mateixa moneda d'una mala relació amb el món material i amb la materialitat. Un rebuig buscant l'espiritualitat de manera incorrecta, de manera desesperada, no realment trobant-la, sinó fracassant en la cerca de l'espiritualitat, i l'altre extrem llançant-se als braços de la materialitat de manera desenfrenada i afogant-se en aquesta materialitat. L'única resposta correcta la té Jacob, el seu germà. I el seu germà Jacob, on la cercava aquesta resposta? En la Torà. Ell era un estudiós de la Torà que va trobar un equilibri i una harmonia perfectes entre el material i l'espiritual a través de pouar en la Torà. Així doncs, els jueus tenim la responsabilitat de pouar en la Torà, trobar la resposta que Esav no va trobar i donar-li a conèixer i escampant-la a les nacions. Shalom.